Hola, molt bona vesprada. La flota pesquera de Gandia i de la Safor tornarà a pescar tellina. Ese és el titular que estos dies enrere hem conegut als mitjans de comunicació, i és que la conselleria permetrà que Gandia torne a practicar-se la pesca de la tellina després de 4 anys de prohibició. Anem a recordar esos 4 anys enrere, perquè va suposar un greu problema per a moltes embarcacions que van acabar desapareixent, però també l'actualitat. I què suposa ese tornar a pescar la tellina? I què millor que acudir directament a la confraria de pescadors del Grau i amb nosaltres el seu secretari Enrique Ferrer. Enrique, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, estem parlant d'una bona notícia, que es torne a pescar la tellina a Gandia després de 4 anys de prohibició. En precaució, però bona notícia. Esperem que sigui una bona notícia. Sí, precaució perquè, diguem que estem en període de proves. Claro, anem a veure. Nosaltres, o sea, la conselleria ha estat fent 4 anys estudis. Primer a través de la Universitat Politècnica, la Universitat Catòlica, i llavors ara l'empresa Ocean Nets, per a veure les causes i per a veure si la tellina era almeja, quines quantitats n'hi havia, quina era l'evolució. I ara, per fi, pareix que n'hi hagi un umbral a partir del qual es puga pescar. Però no és qüestió de pescar anar a saco, sinó anar unes quantitats reduïdes per a veure com el caladero reacciona davant d'aquesta pesquera. Clar, perquè ara es tracta sobre la possibilitat, però una vegada estiguem ben analitzats els símptomes de recuperació, es farà aquesta obrir la veda, diguem, de la pesca, es farà de forma restrictiva i progressiva. Perquè estem parlant de 8 embarcacions, sí, amb un límit de 15 quilos, són, veritat? Correcte. Són 15 quilos, està subdividit. Així ens ha ajudat Miguel Rodilla, el professor de la Universitat, sí, Politècnica de València, que sempre està en contacte amb nosaltres. Vam presentar un pla a la conselleria, en el qual està subdividit en diverses subzones, de manera que anem a deixar unes zones testics en les quals no es pesca i en altres que sí que es pesca. Per veure quina incidència té la pesqueria, depèn de si es pesca en aquestes subzones o no. O sea, fer-ho d'una manera científica, podríem dir. No, perquè el que ens interessa a nosaltres no és el curt plaç, és el mig i llarg plaç. Volem, sí. No és qüestió de ara vaig a muerte, agarra, pesque molt i després no n'hi ha res i serà pitjor el remei que l'enfermetat. Clar, perquè fa 4 anys es va suspendre per una alarmant caiguda de les pesques, no?, de tellina. Correcte. La Unió Europea, quan hi ha les quantitats es reduïssin, t'obliga a fer un pla de gestió. La conselleria li va presentar fins a 3 distints. I aquest pla de gestió al final va determinar, per qüestió de precaució, que, o sea, el tancament del caladero. Sí. Per tant, bueno, que quede ben clar que aquesta pesca afecta a tota la costa de la comarca de la Safor, des d'Oliva, sí, fins a Tavernes, la Vedina, estan inclosos. I per tant, aquesta progressió, aquesta limitació fins als 15 quilos, això, els que no entenem, mos pot dur a pensar que, clar, ara hi haurà menys tellina, pujarà el preu? Així és com tot. O sea, ara està venint pues de Bulgària i de molts altres puestos tellina. No tenen el mateix sabor que la d'ací, el més barata. Així tenim una qualitat de producte que a través de la marca nostra el tenim que fer valdre. I n'hi ha, sí, gent, o sea, que crec jo, que tornarà a pagar a la tellina el preu que li pertoca. Per tant, recuperem la pesca de la tellina, però una tellina en nom i cognoms. Correcte. Per a valoritzar-la. Per a valoritzar-la. I, de fet, així en Gandia, només, ja no només en Gandia, sinó tota la contorna, sempre ha sigut de tots els turistes, inclús els d'ací, no? Que sempre ha sigut un producte apetible a l'hora de fer l'aperitiu, el sopar, sí, o el que sigui. És que la tellina és molt, molt nostra, aquestes picaetes, aquestes, sí, tapes, correcte, que no pot faltar la tellina. Clar, en aquest cas, parlem d'aquests 4 anys enrere, que va suposar aquesta prohibició, que va ser nefasta per a alguna que altra embarcació, fins i tot acabant en el desguace. Sí, a veure, per falta de... Correcte, així
última xira que n'hi havia una època que així s'agarraven 300.000 quilos anuals de tellina. 300.000 quilos anuals? 300.000 quilos anuals de tellina només en la cofradia de Gandia, perquè et facis una idea. Clar, així n'hi ha una embarcació que es dedicava exclusivament a la tellina. Ve el pla este de gestió, es tanca Caladero, n'hi ha gent que no anava a la xarxa ni res, i al final va tindre que vendre l'embarcació o desguassar-la, i van hi haure altres que es van reconvertir, però la reconversió és dura. Per què és dura? Perquè no saben pescar alguns al Tremall, després necessiten tindre xarxa, que no ne tenen, o sigui, és difícil el trasbasse d'una pesqueria a una altra. I tot això sense cap tipus d'ajuda oficial? Sense cap tipus d'ajuda, o sigui, ni d'Europa ni de ningú lloc. Que és una de les reivindicacions que sempre han tingut, però que ahir s'han quedat, en reivindicacions. Van enviar totes les jornades que nosaltres havíem pescat, les embarcacions durant els últims anys, que ho van demanar i tal, però ahir es va quedar. I una altra cosa, per a complicar encara més aquesta situació d'angoixa, després d'aquesta prohibició, turistes particulars que continuaven arreplegant la tellina de forma particular sense cap tipus de sanció. Clar, continuen o no continuen? Continuen encara. Clar, no té ningú sentit que els professionals no els deixen pescar, que estigui tancat el Caladero per preservar el recurs, i, sin embargo, clar, jo és que potser agarro una mitja botelleta o una botelleta. Mitja teua, mitja de l'altre. Evidentment, per els mils de turistes que n'hi ha, estem dient que jo estic cuidant el recurs, o sigui, jo estic cuidant el recurs, però tots els altres no. Sí que és cert que s'han fet a través de la Federació de Municipis, justament a Gandia, perquè ho vaig reivindicar, unes reunions al que van assistir alguns ajuntaments, per a veure si conscienciaven a les policies i tal, per a que agarraren cartes en l'assumpte. Un major control. Exacte, però desgraciadament no ha servit de molt. El tracte és que dona malícia. Quan la situació és tan evident i no hi ha resposta per part de qui té que haver, dona malícia. Parlant d'aquesta reducció alarmant de la quantitat de tellina, quan vem aquestes notícies, el primer que pensem tots, comentem els amics, les amistats, és, te recordes quan de menudet anàvem a la voreta a la mar i clavant la mà n'agarràvem? Això ja fa anys que... Per a nada. Sí, n'hi ha diverses causes, o sigui, és que sempre s'aixaca a lo més fàcil, sobre fort pesquer. No, n'hi ha mil causes que ho generen. Per exemple, afortunadament, biotoxines no n'hi ha al respecte, però sí, per exemple, n'hi ha menys aliment, perquè són aliments filtradors, n'hi ha menys... ha augmentat la temperatura de l'aigua, ha augmentat la salinitat de l'aigua, la regeneració de les platges no s'ha fet adequadament, i és mal, perquè algunes vegades s'ha fet fins en arena de cantera, que té una granulometria distinta a la que n'hi ha ací, i a més canvia la dinàmica del litoral. O sigui, n'hi ha mil causes que produeixen aquesta disminució, però sempre és més fàcil anar a lo més dèbil. Què és lo més dèbil? Als pescadors professionals, agarrar i llevar-los la... O sigui, deixar-los el pla de gestió que no pesquen, vamos, tancar-los la pesqueria. Deixar-los en una mà davant i una darrere, com aquell que diu. Exactament. Parlant de la reducció de la quantitat de captura que hi ha, podem enllaçar-ho al tema de l'aturada biològica, que enguany ha sigut en el mes de maig. No sempre es fa en la mateixa temporada, veritat? Cada any pot canviar. Ara, l'any passat es va fer en el mes de juny, enguany s'ha fet en el mes de maig. Han anat alternant-nos en la part d'Alacant, o sigui, de la vila pac al sud i de la vila pac al nord. Castelló ho farà en altres mesos, en juliol i agost. El que se pretén és fer-ho en mesos de cria de peix, maig i juny són uns bons mesos, però enguany els resultats no han sigut massa bons. Estàvem acostumats sempre, després d'un mes de parada biològica, que tinguem, o sigui, es notarà en la pesquera. No abundància, però almenys... Sí, sí, es notarà, però enguany, si no és perquè el polp, que ha hagut molt de polp i és el que està salvant el mes, desgraciadament les espècies normals no... no s'ha notat abundància, ni molt menys. El polp vos ha salvat, després d'aixòs no resultats. Està salvant, sí. Guany ha sigut
una campanya molt bona del Pol i puc dir orgullós, o sigui que la cofradia de Gandia podien dir ha complit a rajatabla el que és la, la legislació vigent i ha, tingut uns, o sigui, uns grans resultats de, captures. Podem aprofitar ara per parlar d'altres qüestions. Que es du a parlar de la Cofradia de Pescadors del Grau com a una, un dels col·lectius més pioners i capdavanters en el qual es fixen organismes i entitats reguladores o que són tot un exemple o responsabilitats a l'hora de controlar, com és, per exemple, l'Institut Nacional de Seguretat i Salut en el Treball, que ha posat en marxa en la Cofradia de Pescadors del, Grau una polsera per a controlar o analitzar la incidència del sol en el pescadors. Correcte. Res de la Federació Nacional o Banc Hidrar, que anaven a fer un programa piloto i s'havien elegit tres puestos i un dels que havien elegit era Gandia, perquè són, la veritat, una cofradia proactiva. Sí. I anem a fer este mes l'experiment, prova piloto, com vulguis dir-li, de posar unes pulseres als pescadors. Inclús pescadors, segons m'han comentat, pescadors i armadors, o sigui, i patrons, per veure quina incidència en té en cada un d'ells i avaluar la incidència del rayo ultravioleta en els pescadors. Interessant esta qüestió. I una cosa també, Enrique, els desfibriladors arriben a les embarcacions. Correcte. Nosaltres ens va donar de pensar un pescador, gràcies a... desfibrilador, gràcies als cursos que fem de salvament allí, pues es va salvar del tema d'un atac al cor, un infarto. I m'ho va donar que pensar. I se va presentar un projecte per a dotar a cada embarcació d'un desfibrilador. El projecte l'han presentat a través del GAL, del Grup d'Acció Local Pesquera, es va aprovar per la directiva, ja està revisat per la conselleria i ara falta el que és la resolució de la mateixa. Després es farà, esperem que sigui positiva, es farà després un curs per a tots els... per ensenyar-los com el funcionament i s'instal·larà en les embarcacions i aprofitarà, a part de per les embarcacions, aprofitarà també, si n'hi ha alguna al voltant o el que siga, pues també al resto d'embarcació. Jo suposo, com a secretari de la Confraria de Pescadors del Grau, com a membre i part responsable d'aquesta confraria, una satisfacció veure que estem parlant d'una confraria, comentaves, molt activa, molt implicada, capdavantera, pionera, i que estem contents i arriba a ser referent en molts punts. Bueno, la veritat que estem contents, o sigui, molts mal de caps ens costa, no? Però la veritat és que a nivell científic estem, per exemple, molt implicats, com t'he dit antes, en la Universitat Politècnica de València, inclús fem altres actuacions en altres organismes. Ahir, per exemple, estàvem en una xarra d'energies renovables, vam estar en un debat. Estem en el Grup d'Acció Local Pesquera, estem, per exemple, estem ara un projecte que han presentat també en el GAL, que un altre dia, si voleu presentar, te l'explicaré millor, de la cria de sèpia del calamar i tal, per afavorir la sèpia del calamar i el polp. Afavorir la cria? Sí, per afavorir la cria. Com s'aconsegueix això? Que entra algun tipus de granja o de forma natural? De forma natural, o sea, és una forma natural. És a través de Miguel Rodilla, també, sí. Ho van fer. La sèpia, per exemple, la sèpia calamar, n'hi ha una línia que va per terra, o sigui, en el fondo, en uns molts, del qual ixen unes línies en uns flotadors que favoreixen el que puguen tant la sèpia com el calamar agarrar-se els seus ous i a partir d'ahir favorir la cria de la sèpia i el calamar. Crear-li uns nius? Sí, favor, sí, correcte. Interessant. Sí, i de fet, és una cosa que a nivell de piloto ja fa uns anys que estem fent-ho. I ara anem a fer-ho un poquet més a lo grande, podríem dir.
La veritat és que, i a més, estem parlant de la Confederació de Pescadors del Grau, estem parlant del port de Gandia, que sembla que hi ha moltes iniciatives, molts projectes que estan treballant-se, encara són esborranys, per a fomentar encara més l'activitat turística, pesquera, lúdica, dins de les instal·lacions portuàries del port de Gandia, que tot això repercuteix sempre al sector, no? Mira, ja que dius això, aprofito també per dir un altre projecte que tenim, que és un projecte de pescaturisme, que n'hi ha diverses embarcacions de Gandia. Nosaltres vam ser pioners, ja fa anys vam propiciar un congrés a la Universitat Politècnica de València. Sí. Estava a nivell teòric. N'hi ha una llei que va eixir fa 2 anys de la conselleria. Finalment, així la llei estatal farà 2 mesos o mes i mig. I ja n'hi ha interessades 7 embarcacions en portar endavant el tema de pescaturisme, o sigui, turistes que vagin a les embarcacions a pescar. Això significa adequar un poc les embarcacions i fer uns cursos, i és un projecte que anem a presentar en la pròxima convocatòria del GAL també per a portar a cap el tema este del pescaturisme. Turistes a pescar. Exactament. Perfecte. Bueno, la veritat és que és un plaer sempre parlar amb tu com a representant de la Confederació de Pescadors del Grau. Enrique Ferrer, moltes gràcies. Ens alegrem, bona cosa, de que vaig a recuperar-se, que vaig a tornar tota la normalitat i que aquesta recuperació de la possibilitat de pescar la tellina i que tot siga per a bé, per a mantenir aquest equilibri de la nostra mar i que no perjudiqui a ningú. Que tot és cap potenciar-ho, fomentar-ho, però sempre amb coneixement. Pues moltes gràcies per donar-me l'ocasió de poder explicar a l'audiència algunes de les cosetes que fem en la cofradia. Algunes que són moltes. Fins una pròxima, Enrique. Molt bé, moltes gràcies. Posem el punt i final, ja veuem. Hem desenvolupat aquest titular que hem donat als mitjans de comunicació durant aquests dies, com és que Gandia, els pescadors de Gandia, tornen a eixir a faenar per a pescar tellina, però de forma progressiva i restrictiva, per a no tornar a fer malbé la presència de la tellina en la nostra costa. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció un dia més. I ja saben que demà tornem puntuals a la cita amb el magazín de Telesafor.